Doncs continuarem amb més connexions en directe seguint les principals notícies del dia a Barcelona. Ara, però, us presentarem una altra de les colles castelleres de la ciutat en aquest inici de temporada. Avui coneixerem els Castellers de Sants. L'any passat van fer la temporada millor de la seva història i es van consolidar com a colla de nou. A partir d'aquí estan renovant el planter de la canalla i de gent no els hi falta. Avui coneixerem la colla de Sants, els Borinots. Es va crear el 1993. Porten la camisa de color gris. El seu millor castell és el 3 de 9 en folre. Assagen els dimarts i els divendres a l'Escola Jaume I. Jo soc el Diego Valor, ella és la meva filla, que és la Lola Valor, i som dels Castellers de Sants i ens vam apuntar ara farà un parell d'anys. Em dic Iu Jaén, fa 17 anys que faig castells. Vaig començar en Xaneta, molt petit. Em dic Rafa Vázquez, estic amb els Castellers de Sants des de l'inici, des de l'any 93. Marc Febrer, Bellostes, cap de colla dels Castellers de Sants. Jo vaig començar al 97, i aquí fa ja 14 anys gairebé. Va, Anna, va. Ara, Naomi, treballes l'entrada. Tu, Martina, no te'n vagis endavant, 1, 2, 10... Com a cap de colla és un any no difícil, però és un any complicat. Venim de fer unes últimes temporades molt bones, amb castells de 9, amb castells de la gamma alta de 8, com el 5 de 8 o el 2 de 8, fets amb certa tranquil·litat, i clar, és un nivell ja lo suficientment important com perquè no sigui fàcil arribar al mateix nivell. A més, se'ns ajunta que també hem de començar a canviar la canalla se'ns va fent gran, i llavors anem per aquí. Anem a treballar al màxim per a veure si podem, com a mínim, igualar els resultats de l'any passat. Vam fer un taller aquí als Castellers de Sants, després tenim a l'escola que va a la Lola, tenim un parell de mestres que també hi eren. Els anàvem a veure, però ens va agradar, a ella li agradava molt, vam vindre el primer dia i ja ens vam apuntar i vam continuar venint. Vaig d'aixecador i em vaig apuntar perquè m'agradava molt fer esport i escalar. I ara mireu, un fa flex i l'altre fa puntes. Aviam, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hi ha uns grups i cada setmana puja un grup a dalt a fer uns exercicis i els altres estan assajant com pujar. Lola, vai. Molt fineta, Lola, molt fineta. Passem els braços i anem estirant les cames. Estira, no et paris. Estira les cames, estira. Anem, Xavi. Déu-n'hi-do, la canalla que hi ha a començament de temporada, estem fent actuacions de creixement per aquí al barri, hi ha molts nous. Després a veure què en traurem d'això, però sí, va bé. Home, un nen petit, ganes, agilitat i el tema de la por fa molt. Vull dir, un nen que tingui por, si és molt àgil i el que vulguis, però si té por i no vol, ja costa convèncer-los. Molt bé, dreta. El punt dret, punt dret. Ara, veus com no passa res? La mà. Aquí, molt bé. Ha vingut a provar avui, no som castellers. Home, em faria patir una mica, però... Jo vull. Ah, tu vols? Vaja. Bueno, tindríem que veure-m'ho i això. També la mare, aviam què pensa, també. Natàlia! Fem un 4, Vaig entrar amb els castellers, o sigui, perquè la meva filla petita tenia interès en fer castells, les seves parelles també estan vinculades amb els castellers i ara tinc 2 netes de 3 anys i una altra neta i un net de 6 mesos. Com a avi suposo que patiré més que com a pare. Suposo que a tot s'acostuma un i si veus que la canalla puja en confiança perquè els castells són segurs, o sigui, és un pas perquè la gent que se'ls mira des de fora deixi de patir una mica. A més de ser un esport, a part, l'ambient, que jo crec que és molt maco per ells, i la veritat que ella ve molt contenta. Els caps de setmana anem amb el petit també i la dona.
anem tots junts, que és una activitat que ho pots fer en família perfectament. Jo ho he dit sempre, és la meva segona família. Jo tinc la meva família a casa, amb els meus pares, amb la meva xicota, amb els meus germans, amb les meves nebodes, i la meva segona família és la que ens trobem els dimarts, els divendres, els dissabtes i diumenges, doncs per fer castells. De fet, aquí, una mica la idiosincràsia de la colla, el bo que té la colla és això, que puguis compartir un espai amb nens petits, amb nens de mitjana edat, amb joves de mitjana edat, amb gent gran, doncs, bueno, que tothom tingui el mateix poder de decisió. Ara mateix els castells és com una rutina, vull dir, els divendres o sí que estem de vacances, no sé què fer per la nit. Que si no hi ha assaig, forma part de la meva rutina i no m'imagino la vida sense castells, en part perquè no la recordo. Doncs aquesta és la colla castellera de Sants, una de les més potents de la ciutat. Els amants de la cuina no patiu, que ja arriba a les...